el nostre Xoqui que està pujant, i si el... Jo que vaig a votar? El Jimmy? Jo, el Rubén Carrotat, i el resto de caballeros, Xoqui. El Mozart que plora, hola Mozart. I no se tira. I el resto de caballeros enterners. ¿Te tiras o qué? ¿A Manyanet? Ara m'he tirat ella mateixa. Ara vaig jo. Cap no. Però si no vos acumuleu, hòstia, que no tenim tot. Mañana tira-li. Seguís? Mañana tira-li. Senyor Batita? Va. Hop, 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 hop. Ahora, veis. Mañana s'ho està pensant. Vota per acabar, ¿Para acabar o es millor així? Para acabar. Jo crec que millor així. Votar una múnia i després avall. Hop, hop. Hola. Què penses? A veure si vas molt avall. Una, dos, tres. Una, dos, tres. El resto están allí. Aquí me'n vaig amunt ja, Tia, que fort! No, para de grabar tú.